Soc l'Àlex Nogués, escriptor de literatura infantil. Us vull parlar d'aquest llibre, La platja dels inútils. El vaig escriure perquè necessitava explicar algunes coses importants per mi, quines coses són importants a la vida, les inútils, les útils, què vol dir ser útil, què vol dir ser inútil. No fa gaire vam tenir la sort, la meva família i jo, d'anar a Colòmbia, convidats a un festival, i allà, a un barri molt pobre, on havíem de fer un taller, una nena va voler explicar a la resta de companyes i companys com li havia emocionat el llibre i com li havia tocat defensar aquestes coses, les coses inútils, les que semblen inútils però són tan importants per nosaltres, doncs els dona molta esperança i ella realment ho va voler compartir i això va ser molt emocionant.